Bon dia, gràcies als mitjans per aquí per haver acudit. Simplement, avui, dia 28 d'agost, ens reunim aquí al Saló de Plens en representació de la Regidoria de Comerç i de Turisme, ja que la meva companya en aquests moments no està aquí a Vinaròs, simplement per presentar la primera edició del Mercat Xef a Vinaròs. Aquesta iniciativa ve de la mà de MC Disseny, que és la senyoreta Marta Contel, i la qual després ens explicarà de què tracta el que és el concurs este, que serà pròximament al setembre abans de les jornades del llangostí. Simplement fer la introducció i passar-li la paraula a Anna també, ja que és ella la que també el mercat col·labora i en representació del mercat de Vinaròs. També dir que el que és l'Ajuntament de Vinaròs, en aquesta iniciativa que ens va portar Marta a proposta, el que és la participació, la difusió dels mitjos, o sigui de lo que és publicitat, alguns que altres detalls per a lo que són els concursants i l'espai del mercat i com no la infraestructura de lo que són taules, cuines i tot el que més que es porta a terme per poder fer el que és el concurs. O sigui, tot el que és la infraestructura va a càrrec de lo que són les regidories de turisme i comerç. Ara en aquests moments vos parlarà Anna, que és la que ja sap el que el mercat pot aportar i en què s'implica en aquest moment. Bon dia. Vinc en representació de la meva junta del mercat, que avui estan molt afaenats gràcies a que és estiu i hi ha faeneta i m'han enviat a mi. El mercat disposa a la part de darrere d'un espai molt gran i l'oferim a la gent de Vinaròs o de les comarques que vulguin fer activitats i el puguem aprofitar. I estem oberts sempre a propostes. En aquest cas, Marta va vindre al mercat i ens va oferir una proposta molt interessant. I en la col·laboració amb la Regidoria de Comerç i Turisme pues l'han portat a terme. I ara veuré com... si la gent té ganes d'apuntar-se i de col·laborar i mos ho passem tots bé. Marta. Bueno, bon dia. Jo us vaig proposar al mercat, tal com han explicat, de fer un concurs de cuina per a amateurs. El nom és Mercat Xef i bueno, el que serà el concurs consistirà en 8 participants que poden anar acompanyats o no d'algun ajudant i el que hauran de fer, bueno, tindran un temps determinat per a agarrar el que serien els ingredients a les parades del mercat. Després tindran un temps determinat on hauran d'elaborar, de cuinar un plat i després un jurat format per una nutricionista, un xef d'aquí de Vinaròs i algun professional també més de la gastronomia d'aquí, pues elegiran el primer finalista i el segon finalista. Per al primer finalista hi ha un premi que és un menú per a 2 persones que ens regala el Bergantín, el restaurant, i després també un xec de 60 € per a comprar al mercat i per al segon finalista haurà un xec de 40 € també per a comprar al mercat. Després també a tots els participants es obsequiarà en un detallet que en aquest cas facilita ens dona l'Ajuntament i bueno, després també tots els concursants estaran exposats a lo que és el públic, vull dir, en tot moment se podrà veure el procés d'elaboració i anar seguint-ho i també pel que fa a la inscripció per a la gent que estigui interessada, qualsevol persona que no sigui professional, que tingui més de 13 anys, se pot apuntar a partir de demà, que és dia 29, fins al 16 de setembre. I bueno, també volíem donar les gràcies, a part de la Regidoria de Comerç i de Turisme, també al mercat, perquè bueno, també de la seva col·laboració i als col·laboradors com són el Morrison, Curados, Les Horts, Restaurant, Arcron, el Bergantín, el Xutxes i Premsa Laura, el Raconet, el Club de Càrping de Vinaròs, Xaló Café, el Pozal i Conceptes. Bueno, i gràcies a Agros. Sí, sí, és plat lliure, vull dir, és plat lliure d'elecció. Simplement pues, tindre en compte una miqueta les limitacions que això ja es comentaria als participants, però sí, totalment lliure d'elecció. L'únic que hauran de tindre en compte és pues, el temps, haurà un temps determinat per poder agarrar els ingredients. Sí, sí, és molt bueno, és molt similar a lo que seria el Masterchef de la tele, ja que això està una miqueta de moda el tema dels concursos i sobretot també que pugui participar gent ja no professional, sinó qualsevol persona que tingui com a afició cuinar.
Jo simplement des d'aquí recalcar i animar la gent que s'inscrigui, que participe, que estos concursos, i esperem que esta edició continuï una segona. I ja simplement des d'aquí una bona promoció del que és pel mercat local, com a turisme, i pues, tot oci i a part un producte fresc i selectiu. I sobretot animar, ja te torno, no, Marta, que s'inscrigui molta gent pues i que sí. Participen i que d'este concurs pues, que ne surti una altra edició i així conjuntament, donant l'Ajuntament, Mercat i altres, pues, tirar endavant i fer més promoció d'aquestes coses.